Andreu Buenafuente serà el pregoner de les festes de la Mercè de 2015. Estic molt content, estic extraordinàriament content. Quan em va trucar l'alcaldessa li vaig dir que sí de seguida, que fins i tot em va dir, però no te vols rumiar? I dic, és que aquestes coses no es rumien. Jo crec que és de les coses més boniques que et poden passar, no? Que la teva ciutat, en el moment en què es posa més lúdica, més festiva, més divertida, et convida a explicar-la als seus ciutadans. I aquest és el cartell. És obra de l'artista Sean Scully, d'origen irlandès, que viu a Nova York, però és bon coneixedor de Barcelona, on hi ha passat algunes temporades de la seva vida. Un cartell abstracte que vol ser un homenatge a la ciutat que l'ha enamorat. Les festes de la Mercè basaran les activitats en tres eixos, la cultura popular, la música i el festival Mercè Arts de Carrer, que engloba disciplines diverses de circ, dansa i noves tecnologies. La voluntat inequívoca de les festes és que arribin a tots els barcelonins. El nou equip de govern de l'Ajuntament volem fer realitat el mandat ciutadà de treballar perquè la cultura sigui efectivament un bé comú per tots els veïns i veïnes de la ciutat, ja que és un dret fonamental. La nostra ciutat, no en tenim cap mena de dubte, que serà més justa i serà més democràtica i oferirà més oportunitats a tothom quan la cultura arribi efectivament i quotidianament a tots els barris, a tots els veïns i veïnes de Barcelona i també quan els tingui com a protagonistes. En la Mercè d'enguany tampoc no faltarà el banc i la Mercè Música, la mostra d'associacions que enguany celebra els 20 anys, la cursa de la Mercè i el piro musical que clourà la festa el dimecres 24 de setembre. La ciutat convidada d'enguany és Buenos Aires, que tindrà un escenari al Parc de la Ciutadella on actuaran diferents grups d'aquesta ciutat, un espai de cabaret amb estil bonaerenc i un racó gastronòmic.